Amb tots vostès, Joel Joan i Montse Ribé, president i vicepresidenta de l'Acadèmia del Cinema Català. Bona nit a tothom. Fa molts anys que fem cinema, més de 100. Però d'uns anys ençà, el cinema català ha fet un salt importantíssim. Fem cinema de tots els gèneres, cinema de terror, cinema de suspens, comèdies, documentals. Tenim cinema taquiller i cinema d'autor. Cinema per televisió de qualitat i comencem a tenir cinema d'animació. Cada any som millors i per això cada any tenim més presència internacional. Però a més, tenim una llengua que ens fa únics i hem de saber aprofitar aquesta originalitat davant d'un món cada dia més globalitzat. Amb el nostre talent, personalitat i energia, podem arribar a ser capdavanters a Europa. Per això demano a tots els professionals de cinema de Catalunya que s'uneixin al projecte de l'Acadèmia de Cinema Català perquè junts i unint esforços puguem encarar aquest apassionant futur amb ganes i ambició. Moltes gràcies.